Quin paio. Què passa aquí? Lluita de debò. Si no, no t'emportaràs unes quantes feridetes i prou, drac blau. Però Giro... Que ràpid! Però què fas, Shu? Que aquest ens ataca de debò. No et moguis. Sí que dones facilitats. Vols dir que encara no lluites pitjor que abans? Calla! Només havia baixat la guàrdia! Aquests 2 anys no m'he parat d'entrenar ni un sol dia. El cos, l'esperit i la tècnica. He volgut arribar fins al final dels meus propis límits. Observa. Ho veus, ara? Desgraciat! Fixa-t'hi! És el resultat de 2 anys d'entrenament! Ara ho entens, Shu? Ara t'arrossegues per terra per culpa d'haver confiat massa en la teva ombra. Encara que no haguem lluitat amb totes les forces, el resultat no canvia. Què dius? Confies d'una manera tan absoluta en el drac blau que al final ets un objectiu molt fàcil per qualsevol. Com t'atreveixes, tu? Que poc m'ho igualat. Sí que s'ha fet fort aquests 2 anys. Ja veig. Em sembla que ara ja començo a entendre per què no vol recuperar la seva ombra. Amb tots aquests resultats que he aconseguit, m'he posat un objectiu ben difícil. Vull derrotar una certa persona. Què vols dir? Aquí? Vol dir a mi. La Delfinium! Quan ha arribat? Buque! No us mogueu! Sí que feia temps, Shu? No he conegut mai ningú tan tossut. No et pots ni imaginar les vegades que m'ha atacat aquests 2 anys. 2 anys! 2 anys! Però al final es veu que encara em servirà per alguna cosa. Fem un tracte. Si us estimeu aquesta noia, ressusciteu-me ara mateix la quimera. Quimera! Quimera! Delfinium, però què dius? Segur que ens has espiat! Exactament. Em sap greu haver de tornar a recórrer a la força, però si us ho hagués demanat fent cara de bona nena, estic segura que no m'haguéssiu fet gaire cas, oi que no? Oi que no! Oi que no! Vinga, què preferiu? Bé, de fet, em sembla que aquesta vegada no podeu triar de cap manera. Buque! No ho feu! Si la reviviu segur que començaran a passar desgràcies! Vaja, llavors, t'és igual tot el que et pugui passar, oi que sí, noia? Noia! Noia! Ja m'és igual! Ei, Shu, què fem ara? No intenteu coses estranyes, Puc matar aquesta noieta abans que tu comencis a reaccionar, Giro. Giro! Giro! Prou, per favor, prou! Si et tornem la quimera, la deixaràs anar de veritat, la Buque contesta! Esclar. Shu, tu ets conscient d'això que acabes de dir? És clar que sí, home, però és que ara no puc fer una altra cosa. Vinga, nois, afanyeu-vos, sisplau. Afanyeu-vos, afanyeu-vos! No estàs segur, Shu? Noi, Saddam, tos en guerra! Us vull donar les gràcies. No hagués pensat mai que podria tornar a tenir la quimera. Quimera! Quimera! Ja tens el que volies!
Ara deixa anar la buque! Em plantejo què hauria de fer ara. Ja n'hi ha prou! Deixa'm anar, sisplau! Agafa la drac blau! Sí! Està bé, avui ho deixarem tal com està. Però per què ets tu, Giro? N'estàs segur d'això? Doncs sí. No és que no m'agradi això de poder tornar a veure el Minotaure, però encara no és el moment. Sí, ja ho he decidit. Ja ho veig. I no penses venir amb Maru nosaltres? No, perseguiré a la Delphinium. I vosaltres segur que també teniu moltes coses per fer en aquest món. Giro. Deixem el combat per un altre dia. Procura millorar una mica abans de tornar a lluitar, però... No cal que m'ho diguis. Fins una altra. Vés amb compte, Giro. tu també, Shu. Vinga, som-hi! Anem a un altre lloc. Et toco, et vull acaronar, però no n'hi ha prou. I tant se val si acosto els dits fins a l'esquena. Fa molt de temps que l'energia no flueix i em pregunto com pot ser. Veig que tot sol estàs patint, no sé per què. Has intentat tancar ben fort la porta entre tu i jo. Tenir un cop més.